L'Altra Ràdio, de Ràdio 4, és el programa més veterà sobre temes de comunicació i informàtica. Al llarg dels seus 18 anys en antena, l'Altra Ràdio ha anat evolucionant amb el pas del temps. Van ser pioners en les transmissions de continguts informàtics per les ones i també van ser els primers a parlar d'internet des de la ràdio. I nosaltres fa 11 anys que vam començar a experimentar amb el món telemàtic. Ho vam fer amb l'època d'aquells ordinadors domèstics, Spectrum, Amstrad i MSX, que potser més un telespectador pot recordar. El que fèiem era emetre el Digitex. Ho vam fer durant 4 anys i vam transmetre 100 revistes digitals, el que suposa unes aproximadament, podríem dir, 2.000 pantalles d'ordinador. A la seva web hi trobareu força detalls sobre la història del programa, però l'Altra Ràdio és molt més que un programa sobre internet. El nostre programa es defineix com un magazín dedicat a la cultura audiovisual. Nosaltres toquem la ràdio, la televisió, les telecomunicacions i també internet. La cultura audiovisual no per experts, la cultura audiovisual per un gran públic.